quins va ser el moment de preparar aquest acte. Lògicament el que volíem fer era una prèvia. Juntament amb el Casal Argentí de Barcelona volíem fer una prèvia d'unes jornades, perquè una de les coses que vam manifestar és que Argentona, coneixedor, el poble d'Argentona no era coneixedor de Joan Vialet Massé, i que per tant calia fer unes jornades prèvies abans d'aquest acte d'avui, que el que pretenia era una mica concloure aquestes jornades. Al venir el Covid vàrem haver de suspendre aquestes jornades que conjuntament amb les entitats i centres del poble preteníem organitzar. L'acte l'hem mantingut perquè pensàvem que en vez d'un reconeixement calia fer un coneixement de Joan Vialet Massé, lògicament, perquè per moltes persones d'aquí fos un coneixement de la persona de Joan Vialet. I així ho vam fer, i també coincidint amb el dia 9 de juliol, dia de la independència. Per tant, una mica el motiu de fer aquest acte avui ha estat aquest, mantenir-lo, i l'hem mantingut amb totes les mesures que ja heu vist a l'entrar i que haurem d'anar preservant al llarg de l'acte, i també amb totes les entitats que hem arribat a comprometre en aquest acte. Finalment van quedar unes entrades lliures perquè les persones que volguessin a través de la web de l'Ajuntament poguessin assistir a aquest acte. Tot i així manifesto, i així ho vaig dir a la ràdio, que anirem fent al llarg de la tardor, si tot va bé, anirem fent actes de coneixement de Joan Vialet Massé amb les diferents facetes i la diversitat de facetes que té la persona i que tenia la persona de Joan Vialet. Ara farà aproximadament uns 5 anys va venir al poble en Norberto Huber, biògraf de Joan Vialet Massé. Ens va preguntar sobre la possibilitat de cercar informació sobre ell, sobre Joan Vialet, i el que vam fer és adreçar-lo lògicament a la Gemma Bravo, en aquell moment la persona que estava responsable de l'arxiu i que ara porta tant arxiu com biblioteca, i que era la persona que podia arribar a conèixer i facilitar documents que diguessin alguna cosa sobre Joan Vialet Massé. Per quin motiu? Això ens ho explicarà també el ponent que vindrà tot seguit, en Diego Arcos. Per quin motiu? Lògicament perquè, com heu vist ara en la gravació, els primers 27 anys de vida de Joan Vialet Massé són una mica una incògnita, tot i que mica en mica es van sabent coses que hi ha diferents investigadors sobre la vida de Joan Vialet, com aquí per exemple hem conegut avui Estela Maris, que està per aquí asseguda, i també el senyor Sardà, que també ens ha donat una sorpresa amb més informació sobre Joan Vialet Massé. Per tant, mica en mica que anem caminant, anem sabent moltes més coses d'ell, i això realment, bé, és un goig poder saber que també hem tingut una persona d'aquestes dimensions i que ha fet tant per Argentina. Quan es va cercar el registre del baptisme, ell va ser batejat a Sant Julià, a l'església de Sant Julià, i aquí és quan vam saber que Joan Vialet havia sigut argentoní. Ell va néixer en el barri del Cros, no sabem exactament on, si aquesta investigació se sap, el Diego ens ho dirà. En aquell moment el municipi de Mataró, d'aquí ve que aquest acte també el volíem i volem compartir aquests actes amb Mataró, i quan va haver el bescanvi de termes municipals que vam recuperar Jundi, vam tenir Sant Jaume de Treià a canvi de tota una part del Pla d'en Boet, doncs aquí va ser on els municipis van canviar i el Joan Vialet és d'Argentona. Per tant, aquí sí que estem en aquest moment. Hi ha moltes més coses que jo ara no diré per no repetir-me, perquè qui presentarà Joan Vialet és el Diego, i que per tant esperem que cap a la tardor puguem donar molt més coneixement a través de l'aula d'extensió universitària, a través del Centre d'Estudis Argentonins, a través d'entitats vinculades, és igual, encara que no estigui vinculades, associacions de veïns, que també hem demanat que estiguessin representats avui en aquest acte, i que per tant anirem compartint aquesta gran dimensió de Joan Vialet Massé, que quan va néixer era en Joan Paulí Batlle Mas. Us deixo amb el Diego Arcos. Moltíssimes gràcies. Començo agraint que
que és el que marca la justícia i l'educació. Realment és un goig haver arribat aquest dia després de gairebé un any i mig de treball. I aquest agraïment és especialment per a tot l'equip de l'Ajuntament d'Argentona, allí, no sé si ara et trobo, així, allí. Moltes gràcies a Carles Lius, que és el que ha garantit que tot això rulli adequadament. Per tant, aquest agraïment és també a tota la gent que ha col·laborat en el vídeo, en la web, Adriel, que estàs per aquí, Cordobès de Mena, moltíssimes gràcies. Arribar aquí no ha estat fàcil, ha sigut molta feina, ha col·laborat molta gent, com he dit ara, però encara no hem arribat, almenys jo no he arribat, a abastar tota la dimensió de Vialet-Macer. Per això vull començar per el principi. En Sant Jordi de fa un any i mig, Carolina, la mare de la meva filla, em va deixar aquests 2 llibres. Aquí jo vaig recuperar el contacte amb Vialet-Macer. Per això ara li demano a Lucía que s'apropi, perquè quan em deixen una cosa l'has de tornar. Per tant, ara que acaba aquest cicle, li torno a Lucía perquè li doni la seva mare. Moltíssimes gràcies. A veure, aquest llibre és l'informe sobre la classe treballadora de l'interior de la República Argentina, una de les màximes obres de Vialet-Macer. Quina importància té Vialet-Macer en tota aquesta dimensió, que no me repetiré el tema del vídeo i de los vídeos, per Catalunya, per Argentona i per als països catalans? Quina importància té? Un immigrant quan marxa al seu país és perquè està patint una injustícia. La injustícia de no trobar un espai i un futur en el seu país i ha de marxar. Vialet-Macer va tenir que marxar d'aquí. I no només va marxar, sinó que, a més, va cremar la seva vida. Els grecs tenien verí, que deia la cicuta, que preferien prendre el verí abans que ser expatriats. De fet, Vialet-Macer el que va fer és matar a Joan Paulino i parir-se ell sol com a Vialet-Macer. I va ser un dels 10 constructors de la República Argentina. I es va enfrontar al poder britànic i de l'oligarquia. I ho ha pagat. Ho ha pagat amb les mentides, el judici, va pagar amb la presó. Una cosa que és una mica coneguda actualment, les presons preventives. Jo intento avui fer un acte de justícia, recuperar a Vialet-Macer, no només com a català, sinó com a argentí. Perquè hi ha un espai buit, que és el que ell va deixar aquí. I ara comencem a omplir-lo d'aquesta manera. No m'estendré en les característiques d'aquest homenot que he dit en pla, perquè el que vull és convocar-los a participar del memorial. Que el memorial sigui part d'Argentona. Aquesta és la clau de lo que jo plantejo avui, de manera molt breu i molt curta. Volem que Argentona es faci seu el memorial, i també Mataró. Aquest és el centre de la meva presentació. Volem portar Vialet-Macer al Col·legi de Metges, que aquí hi ha una representació. Volem portar-lo a les facultats de Medicina, de Dret, al Tecnocampus de Mataró com a emprenedor. És a dir, tenim per posar-lo en tants llocs perquè la reparació veritable és que Catalunya conegui un dels 100 grans homes. Un home que li manca a Catalunya, que no hi és aquí, la seva obra i la seva vida. Per això, recuperar a Vialet-Macer serà un acte de justícia. Us convoco a participar del memorial. Portarem a un seguit de llocs, però no m'estendré perquè tot això està en la web i hi ha molta gent que ha de participar ara. Moltíssimes gràcies. Solo le pido a Dios que el dolor no me sea indiferente, que la reseca muerte no me encuentre vacío y solo sin
presente. Solo le pido a Dios que lo injusto no me sea indiferente. Señora alcaldesa, señores y señoras, debo decir que para mí es todo un honor poder estar aquí en Argentona, en este acto celebrando la vida de Juan de Alemacé, representando mi alcaldía y, más importante, representando la gente de mi pueblo, el lugar donde nací, viví y pasé los momentos más importantes de mi vida. Villalemacé es un pueblo que está ubicado en las sierras de Córdoba, Argentina, donde tiene un museo con el mismo nombre, creado en 1999 y en el 2017 fui su restauradora. Estas tierras pertenecían al doctor Juan Villalemacé y la localidad se llamaba Buenavista. En el año 1912 la localidad pasó a llamarse Villa Villalemacé. El nombre actual de la localidad es un homenaje al médico abogado catalán nacionalizado argentino, Juan Villalemacé, quien residió en Argentina y fue el primer impulsor del lago San Roque. Tenemos un monumento histórico, un horno de cal construido por Juan Villalemacé a fines del siglo XIX, con el fin de producir las cales hidráulicas que serían utilizadas en la construcción del dique San Roque, fundando la primera fábrica de cal de Sudamérica, que llamó la primera Argentina, con la cual se construyó el dique que creó el conocido lago artificial. Villalemacé fue un idealista, incansable, yo diría un futurista, defensor de los derechos de los trabajadores, y se dio el lujo de cambiar el paisaje de un lugar llamado Quisquisaque y lo convirtió en un hermoso lago. A los 27 años, en 1873, Villalemacé había llegado al país desde Cataluña natal, con su título de médico. Fue docente de los colegios de Mendoza, San Juan y La Rioja. En el 1874 se casa con Zulema Laprida, nieta de Francisco Narciso de Laprida, el artífice de la declaración de nuestra independencia en 1816. Con Zulema tuvo una relación feliz y próspera, teniendo 9 hijos. En el 75 llega a Córdoba por el pedido del rector de la Universidad Nacional de Córdoba, Manuel Lucero, y le pide inaugurar la Cátedra de Medicina Legal y Toxicología, que no existía en nuestro país. Al llegar a Córdoba, muy halagado, le dice al rector: no conozco la Constitución jurisprudencial, y decidió anotarse en la carrera de abogacía, que la terminó en 20 meses. Y asumió la Cátedra de Medicina Legal y Toxicología, llegando a publicar una veintena de libros. El doctor Juan Villalemacé fallece en Buenos Aires el 22 de abril de 1907 a los 60 años de edad. Como investigadora de su vida y obra, en el año 2017, después de haber tenido una entrevista con el doctor Miguel Brugueras, director del Museo de Historia de la Medicina de Cataluña, me dirigí a Mataró en busca de sus orígenes, donde encuentro su acta de nacimiento en Argentona. Hoy puedo decir, el doctor Juan Villalemacé nació Joan Paulino Manuel Valle y más, en Argentona, a 5 kilómetros de Mataró. Esta información se la di a conocer en el 2017 a la señora Mercé Viguer Rovira, editora del doctor Bruguera, y le dije: no lo pongas en la biografía del doctor Bruguera hasta que me asesore legalmente. Esto también se informó al señor Juan Seco, investigador y colaborador del Museo de Villalemacé, al señor Luis Piñardelo, secretario de Turismo Cultural, Deporte y Desarrollo Social de la Municipalidad de Villalemacé, y fue notificado al señor Intendente Municipal Marcelo Oliva. Antes de despedirme, me gustaría agradecer la presencia de la señora Alicia Irisa Castelli, quien fue la maestra del pueblo de Villalemacé. Muchísimas gracias. Salutacions a totes i a tots en aquest acte de divulgació de la figura de Joan Paulí Barllamàs, Joan Villalemacé. Fa uns mesos ens va venir a visitar en Diego Arcos per explicar-nos els últims descobriments que havíem fet sobre la vida de Joan Villalemacé, sobretot de la vida dels primers anys de la seva vida a Argentona. Per fer-ho va tenir la col·laboració d'una argentonina, la Ima Batlle, que el va ajudar a estirar el fil per tal d'arribar a conèixer millor la seva vida.
la veritat és que per mi va ser una sorpresa, perquè jo no havia sentit a parlar mai d'aquest personatge i com més vaig anar coneixent la seva vida i la seva obra, més em va sorprendre, no? Aquest gran desconeixement que tenim a casa nostra d'aquest senyor, però també a la pròpia Argentina, no? Que sí que és conegut, evidentment, hi ha un poble que porta el seu nom, però sí que ha estat com bastant silenciat i prova d'això és com heu pogut sentir, no? Una llei que s'ha hagut d'aprovar així fa poc temps de reivindicació de la seva figura. No? Doncs per això, per poder vèncer aquest gran desconeixement de la seva figura, es crea aquest memorial que té seu a Argentona i que pretén, per tant, fer difusió al poble de Catalunya i a Argentona de la figura d'aquest argentoní. És, per tant, l'acte d'avui la primera pedra per a la recuperació de la memòria d'aquest argentoní, com deia. Per acabar, doncs, salutacions a tots els descendents de Vialet Massé, també agraïment al Canal 1 i a la Universitat de Còrdova, perquè ells estan fent una gran feina també de coneixement d'Argentona, no? De situar Argentona en el mapa de la vida, de la història de Joan Vialet Massé. També agrair a aquests músics increïbles que ho estan fent de veritat molt, molt bé i a l'assistència de totes i tots i doncs gràcies per tot. Sisplau.